¿Quiénes son los enemigos de la democracia? Hay enemigos exteriores y enemigos interiores. El enemigo exterior, dicen, las democracias son lentas, son incapaces. Hay otros que son el enemigo interior, que son sobre todo los partidos, que son los que dicen, hay unas élites que han secuestrado la voluntad popular y ya ellos no te representan y yo sí te represento bien. Estamos enfrentándonos a situaciones de enorme complejidad. La crisis climática y la transición ecológica son cualquier cosa menos sencillas. La incorporación del populismo de ultraderecha a las instituciones a lo mejor no puede romper con todo el tablero, pero sí que imposibilita que se estén dando acuerdos que nos permitan hacer frente a los nuevos desafíos. Y cuando las democracias no avanzan, retroceden. Cansament, aquesta fatiga, aquesta ansietat, ens hem de preguntar com es polititzen aquests malestars perquè no s'acabin convertint en una amenaça per la democràcia. Si no els apolititzem nosaltres, els malestars ens els polititzen. Depèn del relat i la mirada política que tinguem sobre aquest malestar, podem acabar amb solucions hiperindividualitzades o bé podem trobar alternatives que sí que ens permetin articular respostes col·lectives. What we are seeing more and more is democracy that only exists through the process of an election which is so manipulated that we already know at the end what the result will be. And when you start attacking the minorities, it is most generally a sign that you will in the end want to attack democracy in general and creating enemies inside of the country. Hem donat amb els límits del planeta. I alguns d'aquests límits del planeta no tenen molt a veure amb l'escalfament global, però d'altres tenen a veure amb altres coses que també fem malament. I crec que cada cop ens veurem obligats a veure més tot això com que estem donant amb els límits del planeta i hem de situar-nos la nostra economia, la nostra societat, doncs d'acord amb respectar. Ho hem de canviar tot de dalt a baix, energèticament parlant. I l'única solució, perquè sabem que aquests gasos venen de la crema de combustibles fòssils, és electrificar completament la nostra economia. Que no ens la colin, l'hidrogen verd en general, error de primeríssima divisió, perquè és ineficient, perdó, de collons. Hem d'anar de l'ecoansietat i fer la transició cap a el que nosaltres en diem la ecobondat. Jo us diria que així com vacunem pel Covid, hem d'inocular l'antídot de l'esperança a les noves generacions. Perquè un nou món no només és possible, sinó que és necessari i a més és urgent. Ens trobem en una situació límit que cal donar resposta i que per tant es tracta de tenir majories polítiques, majories socials, construir aquesta hegemonia cultural per després amb aquesta política institucional i sobretot amb aquesta vocació o voluntat política doncs transformar. I tenim l'expertesa per no renunciar-hi, tenim la capacitat, ara simplement es tracta de fer-ho. Quan escollim les prioritats, no és només les que li interessen a la gent per transformar les condicions materials, sinó les que confrontin realment l'hegemonia cultural d'un model ideològic que està calant i de quina manera en el conjunt de la ciutadania i que ja té la governança de la majoria de territoris en aquest país. Hem de confrontar, hem d'escollir una agenda de confrontació ideològica des de l'executiu que doni la batalla cultural a la dreta. Ser capaços de fer un llistat de prioritats molt clares. No podrem fer tot el que ens agradaria fer perquè les majories parlamentàries són les que són, pols o una crida. La tasca jo crec que tenim és la d'intentar parlar de les coses que interessen a la majoria. Posar sobre la taula temes que interpel·len el 99%. No hi ha majoria de progrés. Per fer una política d'habitatge més progressista del que es va aprovar hi ha majoria de progrés i la resposta és molt simple. No. Nosaltres governem per canviar les condicions materials de la vida de la gent. Les lleis aprovades la legislatura anterior són els instruments i les eines per governar els propers 3-4 anys. Governar més que legislar. Hem de canviar la mentalitat a nivell europeu, també a nivell nacional, en què invertim. Hem d'invertir en habitatge, hem d'invertir en com canviem les formes d'energia que tenim, versions en transició energètica, en transició social, són essencials. Hem de tenir en ment una agenda per la transició justa i aquesta transició hem de demostrar-li a la societat i demostrar-li a la ciutadania que formen part d'aquest projecte i que aquest projecte el fem tots. I aquest per mi és el repte més gran que tenim de cara a 2024, que és fer-li veure a la gent que no som uns contra els altres, sinó que som tots i que això és per tots.